Des de la Regidoria de Patrimoni Cultural volem informar un poquet de l'elaboració de la temporada d'Alcida d'esta última temporada que es va realitzar el passat dissabte, dia 29 d'abril, i, i recordar que va ser la trentena ja edició eh, que, que realitzem de, de les jornades de saltació del tambor i el bon boi ha tingut un, un caire especial, no? ja que recordem també que després de dos anys de realitzar-se aquestes tamborades a casa degut a la pandèmia de la Covid, de neu s'ha pogut tornar a realitzar en, la, en la normalitat. La participació de la pràctica totalitat de germandats i confraris de la nostra ciutat a les que cal sumar també la delegació plegada de la ciutat de Terol, i, i també aquells, eh, aquelles persones que se sumaren amb tambor i sense, sense ell, aconseguir que les jornades foren un èxit de participació en tots i cada un dels de, actes programats el passat dissabte. La trencada de l'hora amb, una amb un espectacular castell, jo crec que també posarem pues, tots de la, de la nostra part a mi silenci no? que marca el toc de silenci de, de, del, del solo de trompeta que tinguérem, a més del show i de l'espectacle que, que treballar des de la regidoria, va posar el punt i final a unes jornades que han estat a, a l'altura de la declaració de les mateixes com és, i repetim i reiterem, patrimoni cultural i material de la humanitat per la UNESCO. Des de la Regidoria de Patrimoni Cultural volem informar un poquet de l'elaboració de la temporada d'Alcira, d'esta última temporada que es va realitzar el passat dissabte, dia 29 d'abril, i, i recordar que va ser la trentena ja edició eh, que, que realitzem de, realitzem de les jornades de saltació del tambor i el bon boi ha tingut un, un caire especial, no? ja que recordem també que després de dos anys de realitzar-se aquestes tamborades a casa degut a la pandèmia de la Covid, de neu pogut tornar a realitzar a, en, la, en la normalitat. La participació de la pràctica totalitat de germandats i confraris de la nostra ciutat, a les que cal sumar també la delegació plegada de la ciutat de Terol, i, i també aquells, eh, aquelles persones que se sumaren amb tambor i sense, sense ell aconseguir que les jornades foren un èxit de participació en tots i cada un de, actes programats el passat i sàpte. La trencada de l'hora amb, una amb un espectacular castell, jo crec que també posarem tots de la, de la nostra part amb ese, amb ese, silenci no? que marca el toc de silenci de, del, del solo de trompeta que tinguérem, a més del show i de l'espectacle que, que treballar des de la regidoria, va posar el punt i final a unes jornades que han estat a, a l'altura de la declaració de les mateixes com és, i repetim i reiterem, Patrimoni Cultural i Material de la Humanitat per la UNESCO.